Josep Abelló, l'exalcalde de Reus, va ser l'encarregat de donar el tret de sortida a la festa de la segregació de Salou. Ho va fer en un pregó en què va repassar records d'infantesa i joventut al Salou on ell estiuejava i va posar en valor lligams entre la capital de la Costa Daurada i el Reus, que ell governava just en els primers anys de la segregació. A banda de fer referència als problemes endèmics que ha donat el barranc de Barenys, també va mirar cap al futur. Per Abelló, s'han de superar debats d'identitat per aconseguir treballar plegats i anar tots a l'una, sobretot entre Tarragona i Reus. Per Abelló hi ha més coses que uneixen que no pas separen, i els èxits han arribat quan han anat de la mà. Estic segur que alguna mena d'aposta del conjunt de municipis que estem a tocar uns dels altres ens afavoriria sense cap mena de dubte. Pensem en temes com la salut, el transport, l'energia, l'envelliment, que estic segur que si els abordem de forma conjunta, superant localismes i utilitzant les noves tecnologies, la receptora en serà la ciutadania i en gaudirà. Per la seva banda, en el seu discurs, l'alcalde de Salou, Pere Granados, va rememorar els 29 anys de segregació i va recordar l'esforç col·lectiu que va suposar. Mantenint aquell esperit, aquell ideal, aquella confiança i aquella il·lusió, és just que manifestem que Salou és avui el que és gràcies a l'esforç de molta gent, que van creure en un somni necessari i irrenunciable, reclamant un poble en plenitud de poder garantir i gestionar el seu destí i poder oferir a les generacions del futur noves oportunitats i noves expectatives. Fins al 30 d'octubre, data en què es va fer efectiva la segregació, Salou celebrarà amb diferents actes la seva creació com a municipi.